Una de les disputes que més ha afectat el territori sembla que per fi arriba a bon port, el nom de l'aeroport Reus-Tarragona-Costa Daurada. Els càrrecs de la infraestructura reusenca han filtrat a la premsa que davant la implantació del projecte Barcelona World s'ha considerat oportú que el nom de l'aeroport passi a ser el Prat de Llobregat World, de manera que els turistes puguin reconèixer la marca Barcelona tan bon punt arribin. La direcció es planteja també construir una nova terminal, anomenada T1, per tal que els turistes es desorientin cercant la terminal correcta, de la mateixa manera que passa a l'aeroport del Prat. Esto nos lo hemos currado nosotros, no es por casualidad, ¿sabes? Esto ha sido un curro que hemos estado ahí peleando con Riuclá, con Maspuyol, con Constantí, ciudades importantes de por aquí, y nos lo hemos currado y nos hemos llevado pues este pedazo de chollo que es extender el Prat de Llobregat hasta aquí. ¿Que no? Aquests canvis han estat molt ben rebuts per les empreses de la zona, ja que suposaran un increment del seu negoci, tant per la construcció de la nova terminal com per la rotulació que hauran de canviar tots els indicadors de l'aeroport.